Abans de començar, volia agrair-vos la disposició a fer aquesta sessió informativa, a intercanviar aquests punts de vista i propostes davant de la gravíssima situació causada per la pandèmia del coronavirus. Em sembla que és just assenyalar que som davant d'una situació que cap de nosaltres havia pogut... S'ha silenciat l'àudio. L'evolució de l'expansió de la malaltia ens obliga a dedicar totes les hores del dia a atendre les necessitats del sistema de salut, dels serveis d'emergències i d'atenció social. Per què vaig sol·licitar la compareixença? No és el format de compareixença que vaig demanar, un ple amb validesa d'un acte parlamentari. Però en qualsevol cas és bo que els representants de la ciutadania puguin escoltar les explicacions del govern en un tema tan greu i fer les seves propostes. Ja vam fer dues reunions amb els grups parlamentaris per la crisi del coronavirus. La primera encara la vam poder fer presencial al Palau de la Generalitat. La segona ja la vam fer telemàtica. I aquesta tercera la vam demanar que fos emparada pel Parlament. És més urgent i necessari que mai que es modifiquin els reglaments que facin falta per poder entrar al segle XXI i fer plens i sessions telemàtiques. El govern ja hem fet els tres últims consells executius de manera telemàtica, després d'haver aprovat un decret que ens ho ha permès. Ara ho poden fer tots els ajuntaments del país. Per això convido el president i la mesa del Parlament a fer el mateix pel bé dels drets de representació de la ciutadania en un moment tan transcendent com el que vivim. També encaro aquesta exposició conscient que som davant d'una crisi econòmica, sanitària i social de primera magnitud. I per això em sembla que és raonable demanar a tothom una actitud constructiva i propositiva. Jo ho faré i us demano a tots deixar de banda la batussa política i treballar conjuntament per salvar vides i protegir la salut dels nostres ciutadans. A continuació us explicaré la situació actual de la pandèmia del Covid-19 a casa nostra, d'acord amb les dades que tenim i les previsions que fan els experts. Us explicaré les decisions que hem anat prenent des del govern de la Generalitat, així com les propostes que hem fet al govern espanyol. Algunes han estat escoltades, d'altres, les més importants, de moment, no. I finalment, compartirem amb vosaltres allò que pensem que cal fer d'ara endavant. Descripció de la situació actual. Crec que la millor gestió d'una emergència d'aquesta mena passa per la transparència i la claredat de les dades. Tenim en aquests moments 9.937 positius per Covid-19 a Catalunya, 1.073 més que dilluns. D'aquest, n'hi ha 781 en estat greu. Fins avui hi ha hagut 516 morts per coronavirus. Dels infectats, 1.524 són professionals sanitaris. S'han produït 1.274 altes hospitalàries. En les últimes 24 hores han mort a Catalunya 177 persones pel coronavirus. Fins ara, 516 morts. Darrere aquestes xifres de cada dia, hi ha noms i cognoms, vides, amors, lluites i esperances. No permetrem i no permetem que aquesta malaltia cruel ens esborri la memòria. El meu condol, doncs, en primer lloc, als seus familiars i amics. Les dades, com sabeu, les hem anat explicant diàriament en un esforç comunicatiu que vull agrair especialment a la consellera de Presidència i Portaveu, Meritxell Budó, a la consellera de Salut, Alba Vergés, i al conseller d'Interior, Miquel Buch. Ara estem en disposició de poder donar informació més detallada a la ciutadania i així ho faran cada dia els membres del govern. Les dades, les xifres, són preocupants. Matiso, són molt preocupants. El ritme de contagi és molt alt i les afectacions són greus. El problema el tenim en dues direccions a l'hora de prendre les decisions que cal adoptar. 1. Minvar aquest ritme de contagi. 2. Evitar la saturació del sistema de salut, que seria molt perjudicial. Les decisions que hem anat prenent han anat contribuint a alliberar una mica la càrrega habitual de les urgències i de l'atenció primària. Però, com sabeu, on comencem a tenir un estrès molt alt és a les unitats de cures intensives a les UCI.
unes dificultats que s'agreugen per l'absència de material de protecció, aquells EPIs, equips de protecció individual, així com pel proveïment de respiradors imprescindibles per les afectacions greus de la malaltia. Ja sabeu que els experts fan projeccions de l'evolució de la malaltia a partir de les dades i del comportament del virus a casa nostra, així com de l'evolució que han tingut els països on va arribar abans de Catalunya. I us he de dir que algunes d'aquestes projeccions no són bones. És clar que els fets canvien ràpidament i, per tant, les previsions també. Hem d'estar atents a canvis d'escenari, però en qualsevol cas necessitem intensificar les mesures de confinament per frenar els contagis. És una necessitat que no m'he cansat de repetir en tot moment, però no és el resultat de cap caprici, sinó de les recomanacions dels investigadors científics que ens aconsellen cada pas que fem i cada decisió que hem de prendre. Per això cal solucions i fer milers de testos i assegurar els subministraments de protecció del personal. En aquests dos conceptes hi ha, en part, la solució. Ens trobem en uns escenaris de futur que exigiran molta responsabilitat, compromís, civisme i autocontenció a la ciutadania en la seva actitud solidària. És molt important que tinguem la mínima activitat imprescindible per poder frenar la pandèmia. És possible que si no actuem amb contundència ara, el pic dels contagis s'allargui algunes setmanes. Algunes de les projeccions i estudis que havíem fet, en funció de les mesures que es prenguin o no es prenguin, arriben a situar aquest pic a finals d'abril. Hauríem entrat, aleshores, en una situació semblant a la que ha viscut Itàlia. Com sabeu i com hem vist en altres països, l'expansió del virus és exponencial. Com expliquen els epidemiòlegs, els resultats de les decisions que prenem avui no es produeixen fins a dues setmanes més tard. Tant de bo que aquest escenari no es produeixi i treballem amb tota la determinació perquè no passi. Però per responsabilitat cal contemplar tots els escenaris. Si ens situem aquí, en l'escenari que el pic de contagi és a final d'abril, això és el retorn de la corba de la pandèmia a Catalunya, posicions d'estabilització a la baixa, no arribaria fins a setmanes després, ja en el mes de juny. Per això és tan important concentrar els esforços ara per escurçar i aplanar la corba de contagi. Repeteixo, aquest és un dels escenaris en els que treballem. No té per què ser aquest, si actuem urgentment. Però és el meu deure traslladar a la ciutadania tot el que pot ocórrer. I per això reitero, cal actuar i cal actuar urgentment. Nosaltres no tenim ara les competències per prendre determinades decisions, però us convido a tots a fer un exercici de responsabilitat i de compromís màxim. Ens cal un confinament total que tan sols faci excepció amb els serveis essencials. No hi ha cap més remei si volem aturar i atenuar el ritme de contagis que ens ve al damunt. La ciutadania, però també les institucions i els responsables polítics, ens hem de preparar per viure una situació que ara mateix potser se'ns fa difícil de concebre. És una situació que no vol ningú, que no desitgem, però que no podem negar i que ens obliga a prendre decisions contundents. En aquest sentit, em dirigeixo avui a tots vosaltres i a tota la ciutadania, amb la sinceritat i la determinació que exigeix el moment crític que viu el país, amb tota la veritat i tota la serenitat que l'avui, que l'ara, que aquest moment obliga. Perquè ni les pitjors perspectives no poden paralitzar-nos. Ens en sortirem, costarà molts esforços, viurem dies amb llàgrimes als ulls, però ens en sortirem. En aquest sentit, ara us explicaré totes les decisions que ha anat prenent el govern de la Generalitat des del primer contagi detectat a Catalunya, així com les mesures que hem proposat adaptar al govern espanyol des que va decretar l'estat d'alarma. Des que es va conèixer la situació a la Xina, el govern va estar amatent a la seva evolució en constant contacte amb els especialistes en la matèria sota una premissa: la ciència, la transparència
i la protecció de la ciutadania al capdavant, el primer de tot. L'escenari es mou constantment, la situació evoluciona rapidíssimament. Les autoritats sanitàries adapten les recomanacions a les noves circumstàncies. Les necessitats canvien. Els ciutadans i els agents socials i econòmics requereixen decisions que redueixin tant com sigui possible la incertesa. Calen reaccions ràpides, que no volen dir precipitades, però sí efectives, coordinades, informades i, sobretot, sobretot, contrastades amb els experts. Us passo a detallar algunes de les mesures adoptades les darreres setmanes i ho faig per ordre cronològic, agafant com a punt de partida el dia que vam confirmar el primer positiu a Catalunya, avui fa tot just un mes. Des d'aleshores, el govern ha anat prenent diàriament mesures, seguint les directrius que establia l'OMS a nivell mundial i les recomanacions dels nostres millors científics. El 3 de març, en el primer govern posterior al coneixement del primer cas, vam activar la revisió del pla d'actuació del Procicat per a emergències associades a malalties transmissibles emergents amb potencial d'alt risc, amb l'objectiu d'anticipació i d'una resposta global, coordinant tots els departaments del govern per una gestió integral de la situació, no només des d'un punt de vista sanitari, sinó també pel que fa al potencial impacte en el funcionament de les activitats ordinàries de la població. Aquest pla, liderat per la consellera de Salut i pel conseller d'Interior i assistit pel Consell Assessor i per un comitè tècnic que es reuneix de manera constant, ha permès preparar els diversos escenaris que es podien anar produint i prendre les decisions d'emergència que ha calgut en cada moment. L'11 de març, quan l'OMS va declarar la fase de pandèmia del Covid-19, es va activar la fase d'alerta del Pla Procicat, que ja aleshores va prendre les següents mesures, 11 de març. Supressió d'activitats de més de 1.000 persones, tant en espais oberts com a tancats, limitacions a un terç d'aforament de les capacitats en interiors, tancament al públic dels esdeveniments esportius. D'això fa només dues setmanes. Un dia després, el dijous 12 de març, vam decretar el confinament als municipis d'Igualada, Santa Margarida de Montbui, Òdena i Vilanova del Camí. Una mesura difícil, però emparada per les dades científiques que teníem i que vam aconseguir tirar endavant. Aquell mateix 12 de març vam anunciar el tancament i suspensió de centres educatius i activitat lectiva presencial de les universitats, biblioteques i museus, centres de dia que no poguessin garantir la separació d'espais, casals cívics, casals de gent gran, cases de mar i ludoteques, activitats de lleure, caus, esplais, activitats col·lectives, recreatives d'oci, culturals, religiosos o similars, competicions, instal·lacions i esdeveniments esportius, limitacions per la prestació del servei públic, aquells estrictaments necessaris per garantir el correcte funcionament dels serveis bàsics o estratègics, i també nous ingressos i visites a les residències de gent gran i de salut mental. En l'àmbit de transport públic, màxims d'ocupació fins a un terç de la seva capacitat, increment de neteja i garantia de desplaçament obligat de persones vulnerables. En l'àmbit dels establiments i de les activitats esportives, d'oci i comercials, tancament d'estacions d'esquí, instal·lacions esportives, gimnasos i clubs esportius, qualsevol establiment cultural, recreatiu, d'oci o lleure, com teatres, cinemes, sales de festa, discoteques i establiments de joc, parcs temàtics i d'atraccions, i tancament també de bars, cafeteries, restaurants, centres comercials, grans superfícies i galeries, a excepció dels establiments de venda d'alimentació i neteja. També, i malauradament, vam haver de suspendre la vetlla de persones mortes pel Covid-19. En l'àmbit del personal de l'Administració de la Generalitat, vam elaborar un pla de contingència de cada departament, donant prioritat al teletreball i garantint els serveis bàsics o estratègics. També aquell dia, el 13 de març, vam fer gratuït el telèfon 061 i vam reforçar l'atenció telefònica, fos a través del 112 o del 012. El divendres 13, per exemple, va haver-hi 13.727 trucades al 112, el 61% de les quals relacionades amb el Covid-19. Són 4 vegades més que les trucades d'un dia laborable de març de fa un any. Totes aquestes mesures, que vam entendre absolutament necessàries, van ser criticades per alguns en algun punt, però ara ningú no les posa en dubte. I crec que aquesta era la nostra responsabilitat, les havíem de prendre. Per això, el divendres 13 de març vam anunciar el confinament de tot Catalunya, que va quedar sense poder-se concretar ni aplicar
per la declaració de l'estat d'alarma l'endemà, el 14 de març, ja que els òrgans competents per autoritzar i prendre les mesures a partir d'aquell moment eren el govern de l'Estat i, per delegació sectorial, els ministeris de Defensa, Interior, Transport i Sanitari. Però tot i perdre part de les nostres capacitats, hem continuat actuant el govern de la Generalitat amb tota la seva força, amb tota la seva força, i ho continuarem fent. El dilluns 16 de març vam engegar el primer assaig clínic amb l'objectiu de reduir el contagi i aturar la propagació del coronavirus. S'està provant amb prop de 3.000 persones i esperem tenir els resultats d'aquí uns dies. També el mateix dilluns es garantien els ajuts de menjador a través de l'habilitació de targetes moneder per un acord assolit amb CaixaBank. 140.000 targetes per a infants usuaris del servei de menjador i 20.000 per als menors usuaris dels serveis d'intervenció socioeducativa amb servei d'àpat, amb un cost inicial de 6 milions d'euros ampliables si s'allarga el tancament dels centres. El dimarts 17 de març vam posar a disposició del Departament de Salut centres i establiments sanitaris privats perquè s'actués des del Departament de Salut des d'una única direcció, tant en la salut pública com la salut privada. Es van ajornar les proves de selectivitat. Es va obrir una línia de préstec de fins 1.000 milions d'euros per donar liquiditat a les pimes i que poguessin mantenir els seus llocs de treball amb l'aval de l'ICF, de l'Institut Català de Finances o de Valis de Catalunya, assumint el 75% del risc creditici de cada operació i les entitats financeres el 25% restant. Estimem que se'n podran beneficiar unes 4.000 empreses. Vam també regular la moratòria en el pagament de l'impost sobre les estades en establiments turístics i en els terminis de pagament de tots els tributs propis i cedits a la Generalitat. Vam incorporar la situació de crisi sanitària com a supòsit de disposició del fons de contingència, que fins aleshores no es preveia la normativa. Vam donar continuïtat a la contractació pública per mantenir l'ocupació de les empreses proveïdores de serveis. I vam destinar més de 7 milions i mig d'euros per ajudar els treballadors autònoms dedicats a activitats de les quals se n'hagués decretat el tancament i que acreditessin una reducció dràstica i involuntària de la seva facturació per un import de 2.000 euros per a ells. També vam establir la garantia de la màxima compatibilitat dels professionals sanitaris en l'àmbit de l'epidemiologia i de la concreció dels tractaments dels residus sanitaris de risc que genera per l'assistència dels pacients afectats pel Covid-19. El dimecres 18 de març vam posar en marxa un APP que està tenint uns resultats molt satisfactoris. Després el Consell de Salut ens pot donar les dades. L'APP Stop Covid-19, que ens permet anticipar-nos a la propagació de la malaltia i, sobretot, preveure els punts calents per poder actuar sobre els focus de contagi que més necessitem. Vam ajornar la preinscripció i matrícula de tots els ensenyaments i la suspensió de les proves d'accés a la formació professional. Vam decidir fer una moratòria en el pagament del lloguer del parc d'habitatges de la Generalitat, és a dir, tots aquells habitatges que són titularitat de la Generalitat. Hem ajornat el seu pagament. Se'n beneficiaran d'aquesta mesura 20.000 famílies. Vam tancar les deixalleries. El dijous 19 de març vam posar en marxa a través de la finestreta única empresarial un canal digital específic per informar empreses i autònoms. Vam aprovar la mesura de reduir a la meitat el cànon de l'aigua pels usuaris domèstics i activitats econòmiques. Mesura superada ja pel decret llei aprovat ahir en el Consell Executiu, pel qual els beneficiaris de la tarifa social no hauran de pagar. Vam començar el dijous 19 de març la mobilització d'aquell personal mèdic jubilat i d'aquells estudiants d'últim curs i acabats de llicenciar per reforçar l'atenció sanitària quan sigui precís. Vam crear un circuit logístic únic per a residències i una borsa d'aturats amb perfil adequat per assistir-les. Vull remarcar aquest punt, la preocupació màxima del govern de la Generalitat per les residències de la nostra gent gran, per les residències de les persones amb discapacitat. Aquest és un focus de risc importantíssim. Cal vetllar per ells i cal vetllar pels professionals que els atenen.
Aquest mateix dia, el 19 de març, el suport del SOC al Servei Públic de l'Empleo Estatal per a la tramitació de les prestacions d'atur a tots els treballadors afectats pels expedients de regulació. Vam acordar amb les teleoperadores per ampliar, sense cost, els plans de dades per no deixar sense internet els abonats. Vam començar la promoció de continguts educatius a través del Super3 i de Catalunya Ràdio i vam posar en marxa una fira virtual per informar dels graus universitaris. El divendres 20 de març vam reajustar els canals de tramitació de la renda garantida de la ciutadania per garantir l'accés i tramitació a aquesta renda, a aquesta prestació, sobretot en els casos d'urgència. Vam avançar els ajuts al lloguer a gent gran i dones víctimes de violència de gènere, 10.000 beneficiaris amb un impacte econòmic de 14 milions d'euros. Vetllem per garantir l'atenció a les dones que durant el confinament poguessin patir violència masclista i endegàvem la campanya Establiment Segur contra la Violència Masclista perquè les dones comptin al llarg del confinament amb el suport dels comerços per trucar al 900-900-120. L'objectiu és que cap dona quedi desatesa. Vam proposar un paquet de 20 mesures pel sector cultural, molt ben acollides, entre les quals una línia de préstecs de 10 milions d'euros a interès baix per a empreses culturals, la no revocació de les subvencions ja concedides i la reprogramació de les activitats previstes per donar confiança també a un sector tan sensible al que està passant com el sector cultural. Vam aplicar mesures per restringir la mobilitat com controls policials a les carreteres i autopistes de tot el territori català. Recordeu, divendres, volíem evitar amb tot el que fos possible el possible desplaçament de ciutadans de l'àrea metropolitana cap a segones residències. I vam posar, aleshores, ja en marxa un certificat autoresponsable de desplaçament que després també altres comunitats autònomes impulsat. També vam endegar la campanya Gent Activa des de casa per fomentar un confinament actiu i saludable. Ens preocupa també el benestar de la gent que ja porta dies confinada a casa. Hem de preveure també doncs, com podem anar a fer-los arribar tots els programes perquè aquest confinament pugui ser el més confortable possible. El dissabte 21 de març vam activar el Pla Acció Centres Educatius en Línia per garantir l'aprenentatge en línia de l'alumnat i acompanyar els docents i els centres en l'ús de les eines digitals. Govern, patronats i sindicats van acordar la flexibilització de la mobilitat i la proposta unificada de mesures. El diumenge 22 de març es va fixar i es va publicar en el DOC el decret que establia que només es pot anar a treballar si es donen les condicions de les mesures de seguretat mínimes que en aquests moments són de mantenir 1,5 metres de distància entre treballadors i amb les persones usuàries, excepte professionals sanitaris, de xarxa de serveis socials i dels cossos i forces de seguretat. També aquell diumenge van començar a derivar pacients lleus amb Covid-19 a hotels de Barcelona a fi de descongestionar els àmbits assistencials i hospitalaris, preveient els escenaris d'aquesta setmana que ens indicaven aquest estrès al qual arribarem al final d'aquesta setmana en els nostres hospitals. Vam ampliar el servei de suport psicològic gratuït als professionals de serveis socials. I acabàvem la setmana amb una bona notícia. La posada en producció de respiradors de campanya fets amb impressió 3D que servirà i molt a les emergències del nostre país i de tot el món. Començàvem aquesta setmana, el dilluns 23 de març, seguint treballant per millorar la situació d'Igualada i la Conca d'Òdena. En aquest sentit, hem demanat a l'Estat que les persones confinades de la Conca d'Òdena que no poden anar a treballar puguin disposar de la baixa mèdica. Hem reordenat els caps de la zona per garantir una millor atenció i hem destinat 180 llits de l'Hospital General de Catalunya per a pacients d'Igualada i de la Conca. En conjunt, hem reforçat amb 152 professionals sanitaris l'atenció als pacients d'Igualada i de la Conca d'Òdena des de l'11 de març. Dilluns vam suspendre l'activitat assistencial de caràcter no urgent dels centres, serveis i establiments sanitaris de titularitat privada de règim ambulatori i que presten serveis exclusivament de provisió privada. I Acció, el Departament d'Empreses,
va crear un marketplace per recollir i posar en contacte empreses que s'ofereixen per traslladar-nos les seves inquietuds en el sentit de nosaltres podem ajudar-vos o tenim paquets de tecnologia, de material sanitari o de capacitat de producció pel Covid-19. Vull agrair-les a totes aquestes empreses les seves informacions que ens hagin fet arribar tantes i tantes peticions que, sens dubte, ens ajudarà molt en el que també ha posat en marxa el govern de la Generalitat. És una comissió per activar la producció a Catalunya de tots els subministraments que necessitem. També dilluns vam recollir del material veterinari per destinar-lo a residències d'avis, hospitals i recaptació, tot allò que ens feia falta. El dimarts, ahir, en el Consell Executiu vam aprovar un decret llei amb l'adopció d'altres mesures. I adoptarem les mesures que calguin, insisteixo. Però els que vam adoptar ahir van ser flexibilitzar les subvencions de les actuacions que s'han vist afectades per Covid-19 per les mesures o per les mesures per combatre'l. Facilitar que els òrgans de govern i administració del sector públic de la Generalitat es puguin reunir de forma telemàtica. Com he explicat anteriorment, la reducció en el tipus de gravamen del cànon de l'aigua. I reforçar els departaments de salut i d'interior amb el personal que actualment treballa o treballava en altres departaments de la Generalitat i que atribuïm temporalment les seves funcions passen a dependre del Departament de Salut i d'Interior, que són els que ara més ho necessiten. I en els propers dies, no ens aturarem. No ens aturarem, perquè els reptes són enormes. Insisteixo, hem de seguir proveint el nostre sistema sanitari dels recursos adequats i hem de seguir protegint la població i els professionals que intervenen de manera directa en la gestió de la crisi. No tan sols el personal sanitari, el personal d'emergències, el personal de protecció civil, el personal de seguretat, penitenciaris, cuidadors, el personal que recull els nostres residus. Tothom ha de poder fer aquestes feines que sí són essencials amb totes les proteccions. Vull, i és el moment per aprofitar i per agrair-los la seva feina en nom del govern i de tota la ciutadania de Catalunya, així com també a tots els col·lectius de tota la cadena alimentària. Sí, tota la cadena alimentària és essencial. Pagesia, pesca, producció agroalimentària, distribució, fins a arribar a les botigues d'alimentació. I a la resta de sectors i serveis bàsics i essencials que fan que el país segueixi rutllant dia a dia. Ho reitero, no ens aturem. Estem treballant en el reforç i la reorganització del sistema assistencial, en l'ampliació de l'atenció telefònica, presencial o telemàtica per atendre persones amb consultes sanitàries, psicològiques, laborals, per ajudar les empreses a resoldre els dubtes. Tot això és el dia a dia de milers de persones, de milers de servidors públics que tenen ara mateix i només com a prioritat essencial combatre el virus del Covid-19. Aquestes són algunes de les mesures que hem estat impulsant en les darreres setmanes. Mesures que ens hem encarregat d'explicar a tots els sectors afectats, de posar en coneixement de la ciutadania, també com hem sabut, amb les compareixences de premsa dels nostres consellers, i jo també quan ha calgut, perquè, com us deia, una de les nostres premisses en aquesta crisi ha estat sempre la transparència. Explicar als ciutadans el moment en què ens trobem, les previsions amb les que estem treballant i, sobretot, amb tota la sinceritat i amb tota la veritat. Rodes de premsa diàries explicant l'evolució de la pandèmia, posant de relleu les mesures endegades i recordant en tot moment les indicacions de les nostres autoritats sanitàries. I tot plegat no ho fem sols, ho fem de la mà de multiplicitat de persones i col·lectius. Durant aquests dies s'han mantingut multitud de reunions de treballs i de coordinació entre tots els serveis, departaments i administracions i sectors que han d'actuar amb el coronavirus, així com sectors àmbits socials i econòmics del país afectats. Penso que una de les lliçons d'aquesta epidèmia, de com estem vivint aquesta epidèmia, treballant amb aquesta epidèmia, és que el nostre món, el món d'ahir, ha canviat. I segurament el món de demà, quan ens en sortim també, ja res no tornarà a ser igual, ja no treballarem de la mateixa manera, no ens reunirem de la mateixa manera. Espero que el nostre Parlament no treballi de la mateixa manera també, perquè podrem fer-ho diferent.
podrem agilitzar recursos, podrem agilitzar temps, també. Aquesta és una bona lliçó de com han de guiar les coses i sempre en la línia d'apoderar el ciutadà, un ciutadà crític, un ciutadà que volem que participi de la vida i ho està fent més que mai a través de les xarxes socials, enviant-nos missatges, requeriments, peticions, suggeriments a tots els ciutadans de Catalunya mobilitzats, solidaris. Moltíssimes gràcies. Jo he tingut l'oportunitat de mantenir diverses trobades, suposo que com tots vosaltres, les cito molt, molt breument, amb el món local, el 13 i 19 de març, amb patronals i sindicals, Foment, Pimec, UGT, Comissions Obreres, Unió de Pagesos, amb el sector cultural, amb les 13 cambres de comerç. Aquest dijous mateix, demà ens reunirem amb la Mesa Unitària per la Defensa del Sector Social, 3 reunions amb els grups parlamentaris, si comptem aquesta, i evidentment les dues amb el president de l'Estat espanyol i els presidents d'altres territoris de l'Estat. Quines propostes hem fet al govern espanyol des que s'ha decretat l'estat d'alarma? On som en aquesta qüestió? Recordem que el divendres abans, Catalunya demanava el confinament total. Des que el govern espanyol va decretar l'estat d'alarma, hem demanat diverses vegades la posada en marxa a Catalunya i altres focus importants de l'estat espanyol. Vull que quedi clar. Considerem que Catalunya és un focus de risc importantíssim i demanem aquest confinament per a Catalunya com el demanem per a altres zones de l'Estat perquè creiem que és la millor manera de combatre. Perquè els informes dels experts així ens ho demanen i així ens ajuden a entendre millor la greu dificultat del moment. Ho vam sol·licitar, insisteixo, per primera vegada el divendres 13 de març. Divendres farà dues setmanes. Quan el president Sánchez ja havia anunciat l'estat d'alarma que s'aprovaria el dissabte, perquè ho tingués en compte. I així vaig insistir la primera videoconferència de presidents el diumenge 15. Ja aleshores, aquell diumenge 15 de març, ja li vaig plantejar. Aleshores, aquest president que us parla era l'únic dels presidents de les comunitats autònomes en demanar aquesta mesura. L'endemà, el dilluns 16, vam presentar la sol·licitud de validació del decret per confinar domiciliàriament tot el país. La sol·licitud anava acompanyada, no podia ser d'una altra manera, ens ho requeria el Ministeri, de la memòria justificativa avalada pels experts del Departament de Salut. Memòria que tenen vostès, tots els grups parlamentaris, a la seva disposició i que els podem fer arribar, només faltaria si volen, i que té, insisteixo, el Ministeri des del dilluns 16. Davant del silenci de l'autoritat competent, que és com l'estat d'alarma els anomena, vam tornar a enviar la sol·licitud el dijous 19 de març amb una memòria justificativa renovada i actualitzada amb les dades d'aleshores i amb les noves prediccions. I finalment, més enllà d'insistir en totes les converses que hem anat tenint amb els ministres del govern i jo personalment, el president Sánchez, diumenge 22 vaig tornar a insistir a la videoconferència de presidents, però aquesta vegada em vaig trobar acompanyat. 3 presidents de comunitats autònomes, juntament amb Catalunya, van demanar el mateix que veníem demanant nosaltres des de feia 10 dies aleshores. Presidents de comunitats autònomes que demanaven, com ha demanat Catalunya, el tancament del port i l'aeroport. Presidents de comunitats autònomes que demanaven reduir al màxim les activitats econòmiques. I ho demanen perquè, com Catalunya, entenen que el millor que poden fer per protegir els seus ciutadans, la salut dels seus ciutadans, és aplicar aquestes severes mesures. No per res, senzillament per això, perquè estan preocupats per la salut i la vida dels seus ciutadans. En la videoconferència del president de diumenge passat, a més, vaig fer al govern de l'Estat una triple proposta molt clara, amb la voluntat que fos compartida i que donés una via de lluita contra el coronavirus per a tothom. No volem aquestes mesures que s'apliquin només a Catalunya. Entenem que serien bones que s'apliquessin a tot l'estat espanyol i a la Unió Europea. Nosaltres no volem cap privilegi, ni pensem que el confinament hagi de ser per nosaltres cap mesura especialíssima. No, creiem que és la millor decisió, la que ens diuen els experts, la que millor ens pot anar pels nostres ciutadans. La triple mesura que vam plantejar al govern espanyol va ser la següent. 1. Confinament total amb aturada de qualsevol activitat que no fos un servei essencial, alimentari o farmacèutic. Ho vam fer en base també, i ho vam tornar a reiterar aleshores,
l'informe elaborat per una setantena d'experts catalans i espanyols que recomanaven aquest confinament total a les zones més afectades. 2. Un reforç equitatiu, transparent i urgent del sistema de salut, sobretot pel que fa referència a l'entrega i distribució dels subministraments i de materials. Quanta més transparència hi hagi en aquesta qüestió, millor. Escolti'm, jo, si l'Estat espanyol m'envia totes les mascaretes i tot el material que nosaltres li estem demanant, seré el primer en agrair-ho i en felicitar-me. El primer. Però si no és així, seré el primer en reclamar-ho, perquè ho necessitem. Perquè fins ara, en gran part, en la major part, estem fent front a aquesta epidèmia amb els nostres recursos propis i amb els subministradors que ja tenia la Generalitat. Per això és tan important que, sense cap mena de buscar cap mena de polèmica política, però sí que hi hagi un sistema equitatiu, transparent, de saber com s'estan distribuint tots aquests materials. I, finalment, la tercera proposta que vam fer, que vaig fer, és la protecció absoluta dels treballadors autònoms, de les persones vulnerables i reducció de l'impacte econòmic i social en 22 mesures concretes en diversos àmbits. Si em permeten, tot i que ho vaig explicar-ho així compareixença que vaig fer, doncs, a Telenotícies per explicar com havia anat aquesta reunió de presidents, penso que és important també, ja que tenim l'oportunitat de compartir-ho amb aquesta sessió expositiva avui amb tots els membres dels grups polítics presents a la Cambra de Catalunya, que insisteixi una vegada més en cada una d'aquestes mesures. En l'eix del finançament públic, en primer lloc, i queda molt clar, penso que això és essencial, suspendre la regla de despesa i dels objectius de dèficit de les comunitats autònomes per als anys 2020 i 2021. Sí, ens caldrà endeutar-nos, i molt. I sí, els ajuntaments també, i molt. Doncs dotem de mecanismes de finançament aquelles comunitats autònomes que ho requereixin. És necessari suprimir la regla de despesa per als ens locals, que tant poden ajudar en aquesta crisi, i que jo també vull agrair-lo. Sempre he dit que els alcaldes i alcaldesses del nostre país són la referència. Són la referència. En aquests moments els hem de donar també totes les eines que estiguin a la nostra disposició perquè puguin, des de cada un dels seus ajuntaments, poder lluitar contra el coronavirus amb totes les capacitats. I, per tant, hem d'eliminar les limitacions de l'utilització del superàvit del 2019. Sembla mentida que encara ho hàgim de reclamar. Això ja hauríem d'haver pres aquestes mesures. I flexibilitzar la contractació d'urgència pels ens locals, eliminant les actuals limitacions existents. En l'eix empresarial i laboral, suspensió dels terminis de pagament de les retencions d'IRPF, IVA i societat i de les cotitzacions socials i els terminis de pagament de deutes tributaris liquidats per l'administració. Estem astorats que això encara no s'hagi pres, aquesta decisió. Millorar els mòduls per l'IRPF i l'IVA per a les empreses més petites. Moratòria dels deutes bancaris per pimes i autònoms afectats pel Covid-19. Clarificar les condicions d'accés a les mesures de liquiditat, que haurien de ser àgils, i els avals amb una cobertura del 100%. Rebaixar de manera substancial el mínim de 100.000 euros per accedir al finançament, per evitar que sigui una barrera per a les petites empreses. Vaig insistir molt en la reunió de presidents de diumenge en explicar-los la peculiaritat del sistema teixit, del teixit empresarial català basat en les petites i mitjanes empreses. I aquest mínim de 100.000 euros, a moltes d'elles, és un límit insuperable. Per tant, ens cal baixar-los. Ampliar la línia de finançament de 200 milions d'euros per donar suport financer als sectors de transport, turisme, hostaleria, educació, cultura i oci. Catalunya ha pres 20 mesures pel sector cultural. No tenim les competències, els recursos que tenim. Ens cal que aquesta línia de finançament que pugui aportar l'Estat s'ampliï i es multipliqui les xifres que calgui. Per què estem parlant d'això? De debò, es diu que hem posat 200.000 milions. Molt bé, però és que no sé si seran necessaris 300.000 o 400.000. No ho sap ningú. El que sí que sabem és que estem davant d'una emergència que cal actuar ja i cal fixar un futur de tranquil·litat, de confiança als nostres petits empresaris, als nostres treballadors, a les nostres pimes, als nostres autònoms, de confiança en el futur perquè ara puguin confinar-se a casa.
És això i és tot alhora, i he insistit en aquesta idea. Una de les altres mesures que vam demanar en aquest àmbit de l'eix empresarial laboral és, per descomptat, millorar la prestació per als treballadors autònoms. Aquesta és una de les nostres, sempre que tinc l'oportunitat, insisteixo en aquesta mesura. També bonificar fiscalment el manteniment de l'ocupació per mitjà de l'impost de societats. Millorar les condicions dels ERTO. Els hi dono les dades de dilluns dels ERTOs presentats. 30.781 expedients presentats a Catalunya que afecten a més de 271.000 treballadors, gairebé 272.000 treballadors. És possible que arribem a la xifra de 300.000 treballadors aviat, potser aquesta mateixa setmana. Aquesta és la realitat. I hem d'agilitzar el cobrament perquè els treballadors afectats no hagin d'esperar fins al 10 de maig per cobrar les primeres prestacions. Per nosaltres ara és importantíssim. La confiança i la seguretat pels treballadors, pels empresaris, pels autònoms, és ara, la necessiten ara. Si volem que aquest confinament total sigui possible, si volem reduir al màxim aquesta activitat econòmica que ens ho demanen els experts mèdics, alhora hem de ser capaços de donar-los i transmetre'ls aquesta confiança i seguretat que passa per protegir els treballadors amb una renda bàsica i que passa per donar a les empreses la liquiditat i els crèdits suficients. En l'eix social vam proposar, i ho vaig explicar en la reunió de presidents, les següents mesures. Més recursos per als comunitats autònoms i a fons perdut en l'àmbit sanitari. No pot ser que no siguin a fons perdut, han de ser a fons perdut. Triplicar els recursos per ajuts socials atorgats a les comunitats autònomes. Regular la suspensió de lloguers durant la durada dels confinaments. Penso que és una mesura que està demanant la societat a crits. Avui, per primera vegada, escoltava que el govern espanyol s'ho plantejava. Sisplau, facin-ho, perquè és essencial en el que és aquesta via de donar garanties i confiança a la gent. Allargar la impossibilitat de tallar subministraments per a les persones vulnerables i ampliar els supòsits de vulnerabilitat. Donar a les famílies en serveis essencials amb dependències. Donar ajudes, perdó, a les famílies en serveis essencials amb dependències. Atorgar una paga compensatòria als pares o mares que s'hagin de reduir la jornada mentre duri el tancament de les escoles. I suprimir l'article 20 del Real Decret per tal que se suspengui la portabilitat de numeració entre empreses de telecomunicacions. No pot ser que reduïm aquesta portabilitat a que ho puguin fer tres empreses. En aquest moment, més que mai, també ens cal l'estabilitat i la màxima confiança en el nostre sistema de telecomunicacions, que és el que ens permet, en definitiva, que el país no s'aturi, que rutlli i que puguem ara estar tenint aquesta sessió informativa amb vostès. Evidentment, ampliar els crèdits destinats a la investigació i recerca. No, segurament mai seran suficients, però els que actualment hi hem destinat no ho són. I s'estan rebent moltes donacions i vull agrair a tots els donants que fan donacions als centres de recerca de Catalunya i d'arreu de l'Estat perquè és una de les línies més importants que tenim. No es pot aturar la recerca necessita més recursos, molt benvinguts i moltes gràcies a les donacions d'empreses i de particulars que fan també en aquest camp. Aquestes són les propostes que jo vaig fer al govern espanyol. Evidentment, des dels respectius àmbits sectorials, els diversos consellers i departaments han mantingut contactes amb els respectius homòlegs de l'Estat als efectes de resoldre les diverses casuístiques que es produeixen. No només això, fer arribar les inquietuds, les angoixes dels diferents sectors que ens arriben a nosaltres i que cal fer propostes de mesures per pal·liar els efectes del coronavirus. Per exemple, les converses que ha tingut la consellera de Salut amb el ministre de Salut o el conseller Homrani amb la vicepresidència social del govern de l'Estat. I acabo en l'últim bloc. I ara què hem de fer? En primer lloc, al nostre entendre, i avalats pels informes dels experts, el confinament, com més dràstic, millor, en el sentit de que més curt serà el període de crisi. Necessitem frenar l'activitat. Jo vaig dir que havíem de triar entre vida i economia. Però potser és que hem de triar entre vida i economia per tenir vida. Entre vida o economia, perdó, per tenir vida i economia. És que és així, és que la prioritat ara ha de ser la salut
insisteixo, perquè després ens puguem també recuperar econòmicament. Necessitem frenar l'activitat i els contactes per poder atenuar tant com es pugui la corba de contagis. Ho farem, prendrem, com a govern de Catalunya, totes les decisions que tinguem a l'abast per frenar l'activitat i moviments, tota. Diumenge vam aplicar el decret de protecció d'un metre i mig. Totes les mesures que en l'àmbit de salut laboral puguem prendre, les prendrem. Continuarem insistint al govern espanyol de la necessitat de decretar el confinament total. Cada minut que passa sense prendre aquesta decisió és un minut perdut i és un risc afegit pels ciutadans de tot el país. De debò, de debò. Els parlo des del cor. No és un problema polític, ni ideològic, ni de fronteres, ni de banderes, ni res d'això. Ja n'hi ha prou de fer demagògia amb aquesta qüestió. És una qüestió sanitària. Si algú em presenta un informe d'experts que em demanin una altra via, l'estudiarem. Els nostres experts, els nostres científics, ens diuen que aquesta és la millor solució. I ens estem emparant en aquests informes i en aquests experts. És una qüestió sanitària, insisteixo, i és una exigència per frenar aquesta malaltia, que no ens estem inventant nosaltres, que han pres molts països del món. Per tant, prenguem-les i fem-ho junts i sortim junts a decidir que hem pres aquesta decisió. Ens cal també preparar el sistema sanitari de l'atenció social i assistencial. Saben, perquè ho ha dit la consellera i després potser podrà donar més explicacions, estem treballant per doblar la capacitat de les unitats de cures intensives al final d'aquesta setmana. Catalunya haurà doblat la seva capacitat d'unitats de cures intensives al final d'aquesta setmana per poder atendre tots els pacients greus amb coronavirus. Hem d'evitar de totes, la saturació i el col·lapse de l'atenció sanitària contra la malaltia. Ho hem d'evitar. Hem de posar ara i aquí tots els esforços i els estem fent. Però ens calen recursos humans i tècnics. Puc assegurar, estic en contacte permanent amb els directors d'hospitals, amb el personal de CatSalut, amb la consellera. S'està treballant incansablement per tenir respiradors i llits amb els equipaments necessaris. Però necessitem i tenim una urgència clau en l'abastament de materials de protecció dels EPIs pel nostre personal, per tots aquells que actuen a la primera línia contra la pandèmia. Si no protegim el nostre personal sanitari, el nostre personal d'emergències, el nostre personal bàsic, els serveis essencials, no ens podran protegir la resta. És importantíssim que tinguem tot el material necessari. I estem passant per molts problemes aquí. La centralització de proveïments de mascaretes, bates i guants no està funcionant com hauria de funcionar. I em sap greu, i sóc el primer que si això funcionés diria que bé que està funcionant, quina sort hem tingut. És un clam que tots els presidents van demanar diumenge en la reunió que vam tenir. És urgent solucionar-ho, sisplau, és urgent solucionar-hi. I també ens és imprescindible reduir encara més la demanda d'atenció sanitària per tots aquells casos que no siguin d'urgència. I apel·lo a la responsabilitat de la ciutadania. Ens cal alliberar el nostre sistema sanitari de tots aquells temes que no siguin urgents, sisplau. Tothom és responsable. S'ha penjat la imatge. Estem seguint el debat. Continua parlant el president de la Generalitat. El sentim. Estigui al capdavant, ara mateix treballant contra el coronavirus. I també vull fer referència a l'esforç que s'està fent en l'àmbit de les residències de gent gran, que són un dels principals punts de més risc que ara mateix tenim. Les residències per a gent gran i també les residències amb persones amb discapacitat. Estem molt preocupats, s'han pres moltes mesures i tenim plans d'actuació per cada escenari. Estem dedicant molta atenció per evitar que siguin un focus tan greu com han estat en altres països. Hem d'actuar amb tota la responsabilitat aquí. No ens podem permetre casos com els que han sortit
en els diaris. No ens ho podem permetre com a humanitat, també, si em permeteu. Perquè aquesta malaltia és la malaltia més cruel i més deshumanitzadora que se'ns ha plantat al davant. I estem acomiadant els nostres avis sense poder-los dir ni adéu i hem de vetllar per ells. Necessitem també un pacte de recuperació social, econòmica i sanitària. Com ja els he explicat, hem fet un paquet de propostes econòmiques al govern espanyol per pal·liar els efectes molt negatius que tindrà aquesta crisi sanitària a l'economia i les famílies del país. Crec, sincerament, ningú avui no és capaç d'estimar l'efecte devastador que tindrà aquesta epidèmia. Però sí que hi ha algunes decisions que ja podem prendre per evitar un major impacte. N'hem pres algunes. I les decisions que el govern espanyol va prendre li van donar suport. Però vam dir que es quedaven a mig camí, que caldria anar més. Tot el que sigui per avançar, de sèpiga el govern espanyol, que tindrà el suport sense cap dubte del govern de Catalunya, sempre i en tot moment. Però quan no es prenen les mesures, també és el nostre deure explicar-ho. Perquè cal que siguem ambiciosos en aquest paquet de mesures, tota l'ambició del món, si volem tenir capacitat de remuntar. I finalment, necessitarem també un gran pacte de país amb la implicació de tothom per reactivar la societat, l'economia i tots els sectors que hauran quedat malmesos, molt malmesos per aquesta pandèmia. En aquell moment, quan arribi aquell moment, també caldrà que tothom tingui un sentit de país com el que a Catalunya hem sabut tenir en aquells moments claus, històrics, i que deixem també aleshores, com us demano ara, per més endavant els legítims interessos de partit o de part. La generositat i la solidaritat hauran de continuar una temporada ben llarga si volem sortir reforçats tots d'aquesta situació. Apel·lo al millor esperit del nostre país, a la col·laboració, a l'exigència, al talent, al respecte, a l'entesa. Ens necessitem tots, més que mai, més que mai. Avui més que mai, però els dies i mesos que vindran, també. Ara cal, sobretot, parar el cop i donar confiança i seguretat als treballadors, als autònoms, a les pimes, a les empreses, a la ciutadania en general. Parar el cop i donar confiança i seguretat alhora. És molt difícil, és molt incert. Tothom sé que ho fa amb la millor voluntat i que creu que ho està fent el millor que creu per la seva ciutadania. Ho entenc. Però nosaltres creiem, i si em permeteu resumir-ho amb 5 punts molt clars, que aquests haurien de ser els 5 punts que tot el país, que Catalunya, que l'estat espanyol, i si em permeteu, que tots aquells països més avançats estan prenent, han de prendre ja, avui mateix. Els 5 punts és la fórmula que proposa el govern de Catalunya, que són els següents. 1. Confinament total, excepte els serveis essencials. 2. Protecció a la ciutadania amb una renda de ciutadania bàsica, universal. 3. Suport a pimes, autònoms i empreses amb crèdits i liquiditat. 4. Suspensió de pagament d'impostos, lloguers i subministraments. 5. Reforç màxim, concentració màxima ara en el sistema sanitari i assistencial. I repeteixo, tot això s'ha de fer junt i alhora. Sé de la complexitat. Insisteixo, sé que el futur és incert, però no ens en sortirem si prenem una mesura però no prenem les altres. No, perquè els nostres treballadors, perquè els autònoms puguin sentir-se confiats, puguin quedar-se a casa com els demanem, necessitem aquesta renda bàsica. Necessitem reforçar el sistema sanitari. Necessitem que les empreses sàpiguen que tenen un futur assegurat amb els crèdits i amb la liquiditat que els hem de donar. Necessitem que se suspenguin els impostos, els lloguers i els subministraments. Necessitem tot junt
i alhora. Aquesta és la fórmula que hem d'impulsar, la que creiem millor pels nostres conciutadans. Alguns de vosaltres, diputats i diputades, hem estat adversaris polítics implacables. En alguns moments hem tingut discussions d'una duresa inaudita. Avui us dic que per mi no hi ha colors polítics, ni blocs. Que jo i el govern de Catalunya som a la vostra disposició pel que calgui, de vosaltres i de tota la ciutadania del poble de Catalunya. I us demano tota l'ajuda, la generositat i el suport per fer-ho possible. És, al nostre entendre, l'única manera d'avançar, concentrant esforços, parant el cop, donant confiança i seguretat a la gent. Per part meva, per part del meu govern, és amb aquest esperit amb el que us oferim de treballar conjuntament. Ens hi va la salut i ens hi va la vida dels nostres ciutadans. Moltes gràcies, diputades i diputats. Que tinguem molta sort. Cuideu-vos, cuideu a les vostres famílies. Sisplau, digueu a tothom que es quedi a casa. I president, aquesta era la informació que jo volia compartir amb tots vosaltres. Quedo a la vostra disposició. 11:40.